Doncs jo soc l'Eric Morros, soc soci de la cooperativa Obrim Portes, que ens dediquem principalment a la millora d'accés a l'habitatge per persones en risc d'exclusió. Això ho fem a través de 4 serveis. Un és la rehabilitació d'habitatges en desús mitjançant masoveria urbana. També fem la gestió ètica d'habitatges que ja estan acabats, però que a través del mercat lliure persones que treballem no hi podrien accedir. També fem formacions en l'àmbit de la construcció i la rehabilitació i, per últim, tenim una brigada de professionals de la construcció. Nosaltres treballem per millorar l'accés a l'habitatge de persones en risc d'exclusió. Actualment penso que la gran majoria de persones estem en risc d'exclusió pel tema de l'habitatge i, per tant, a través del nostre projecte intentem poder fer accessible un habitatge digne i assequible i a vegades, com hem dit, ho treballem a través de projectes de masoveria urbana, on les persones que seran llogateres, en aquest cas nosaltres les anomenem masoveres, poden participar en la rehabilitació del seu futur habitatge, de la seva futura llar, a canvi d'un temps de carència de lloguer. Això el que ens permet és que aquestes persones també reben una formació en l'àmbit de la construcció i la rehabilitació i que en alguns casos pot permetre una futura inserció laboral en un projecte o en una empresa de construcció o de manteniment. En el nostre cas, de les 4 persones que tenim a la brigada de professionals de la construcció, 3 d'elles prèviament havien estat masoveres al projecte. Per un dels projectes que havíem de desenvolupar necessitàvem finançament per acabar la rehabilitació d'un habitatge que havíem iniciat i en cercar formes de finançament vam descobrir ASCA, que ens permetia això, demanar un préstec sense interessos i poder-nos retornar de forma molt còmoda. Era una possibilitat que a nosaltres ens anava molt bé a la cooperativa per poder impulsar el projecte i no estar tensionats a nivell econòmic i ens va permetre acabar la rehabilitació d'un espai buit que feia més de 20 anys que estava en desús i convertir-lo en la llar de 5 persones en risc d'exclusió. Com he dit, el principal objectiu de la cooperativa és la millora de l'accés a l'habitatge, però sempre entenent que perquè hi hagi un habitatge digne i assequible i es pugui permetre aquest accés, moltes vegades es requereix d'uns ingressos continus i uns ingressos regulars. I per això també treballem realitzant formacions, en el nostre cas en l'àmbit de la construcció i participant en projectes que integrin també aquesta part sociolaboral per poder intentar que les persones més enllà d'un habitatge puguin tenir una qualitat de vida millor. Un d'aquests casos, per exemple, és el projecte que participem amb l'associació Repoblem, de la qual formem part juntament amb les cooperatives El Centro La Vida i La Boqueria, on a Palau d'Anglesola estem rehabilitant una casa que ens ha cedit l'Ajuntament i on la planta baixa, que havia sigut una antiga botiga de poble fa molts anys, s'impulsarà la parella que havia fet de masovera un forn de pa que nosaltres acompanyem tot el procés d'obertura d'aquest negoci, el pla de viabilitat i de més, juntament amb altres entitats del territori i amb l'objectiu aquest de promoure també l'emprenedoria, la inserció laboral i una millora qualitat de vida. Jo crec que ASCA fa una tasca fonamental a l'hora de poder donar impuls a aquests projectes tant d'emprenedors que estan a l'atur com per persones com nosaltres que teníem una feina però que volíem impulsar un projecte i d'alguna manera crec que és essencial que sigui una entitat que pugui continuar donant aquest recolzament, aquest seguiment, perquè 2 anys després avui ens han vingut a visitar i aquest enxarxament penso que és bàsic perquè puguin néixer nous projectes i projectes que des d'Obrim Portes acompanyem poder oferir l'opció de que estiguin vinculats també amb ASCA per desenvolupar el seu projecte de vida.